Doncs presentem la versió catalana de la meva novel·la Barcelona. Jo diria que no és una novel·la sobre Barcelona, no és un retrat fotogràfic o sociològic de la ciutat, però és una novel·la que passa a Barcelona, amb persones a Barcelona. Jo he viscut 7 anys, gairebé 8, a Barcelona, i he begut la ciutat, diguem, com a una esponja, molts anys. I després, quan ha sigut el temps, no, he sortit tot això de la meva testa i res, és això. I no és la primera vegada que faig una novel·la de ciutats, no? Fa 10 anys, quan vivia a Madrid, he fet una novel·la que es diu Madrid ne dort pas i que és una novel·la parescuda sobre Madrid, però en més petit. Era la meva primera novel·la. Després he fet una altra sobre París, que ja és més gruixuda, també amb més personatges, però aquesta, sobre Barcelona, és la més ambiciosa, també la més gran, la més gruixuda, amb més personatges. I el que intento fer sempre en aquestes novel·les de ciutat és donar una sortida a la meva fascinació per una ciutat. Barcelona és una ciutat apassionant, no? I també una mica més que una altra, perquè és una ciutat amb una identitat molt forta, no? Una identitat conflictiva també, complicada almenys. I doncs és una ciutat que té una energia molt especial. I com hem viscut allí del 2008 al 2015, i la novel·la parla dels anys 2008 a 2012, eren els anys de la crisi, i doncs també la crisi a Barcelona es veia d'una manera molt especial, no? També hi ha hagut aquest moviment dels indignats a la plaça de Catalunya. Tot això m'ha impregnat, i després el que he fet és imitar la ciutat, no? Escriure amb tot això que tenia a dins, l'he barrejat. No hi ha ningú personatge real a la novel·la, o gairebé ningú, no? Però hi ha trossos, són tots trossos de personatges reals, però barrejats. He sortit tot això, 20 o 25 personatges importants, i he imitat la ciutat, com ja he dit. És a dir que, què fa una ciutat? Una ciutat posa en situació de simultaneïtat un número molt gran de destins, de persones, de vides. I doncs això ho he fet també, no? I això la novel·la és fàcil amb la novel·la. La novel·la és un art d'això, no? De parar el temps, no? Doncs he posat en un temps simultani tots aquests personatges diferents, que són tots barcelonins, o gairebé tots, i cadascú té la seva vida, les seves opinions, les seves circumstàncies, i tota aquesta diversitat es ve vivint, no? Movint, com una dansa, com una gran dansa misteriosa que no té principi, que no té fin, que és com una gran coral, un cant coral. Això és el que he intentat fer a la novel·la, que al final és com un cant, sí, una cançó, una gran cançó de la meva Barcelona, amb personatges joves, vells, rics, pobres, de dreta, d'esquerres. Doncs ara no estem a Barcelona, estem a Grècia, però com era per parlar de la novel·la, he elegit aquest lloc, que és el port i el mar, perquè és el gran punt en comú, no?, amb Barcelona, i també amb la novel·la, perquè el primer personatge, la primera escena de la novel·la és
el port és la salida d'un mariner, un personatge important que és un mariner i que també és l'últim personatge de la novel·la perquè la novel·la acaba quan ell torna. I ell torna, i quan torna dona el títol de la novel·la, no? Barcelona, amb un punt d'exclamació, no? Perquè d'admiració, no sé com es diu això. Perquè és un crit, no? Barcelona, el títol, és un crit. I jo crec que és un crit d'alegria.